La gran majoria de judicis conservats en aquests tribunals locals acaben amb sentència de mort. Per què? Perquè per aquests mètodes extrajudicials que us deia, no? o de retorç del dret i tal, aconsegueixen l'única prova que poden aconseguir. Quina és? La confessió. D'acord? La majoria d'aquests judicis el que fan és arribar a un punt on forcen la confessió autoinculpatòria de l'acusada. En un cas així, en un crim tan terrible com aquest, d'haver matat criatures i tal, quan el criminal, quan el sospitós reconeix que ha sigut ell, és que ja no hi ha més marge, és a dir, se l'executa, no? Ho ha reconegut. I a més hi ha un segon element que és assenyalar còmplices. Ja sigui durant la sessió de turment, ja sigui després d'haver estat ja condemnada, no? I abans de penjar-la, se'ls demana que assenyalin les còmplices. Se suposa que és una secta, se suposa que és un grup. Per tant, aquella dona no actua sola, no és un individu malèfic, és una membre d'un complot, d'acord? Terrorista, d'una xarxa. Per tant, es demana que identifiqui, no? I a partir d'aquí es generen nous casos. Llavors, la majoria, a partir d'aquí, les pengen. Les pengen i després les cremen, les pengen i les esquarteren, o el que sigui. Algunes les desterren. Algunes les desterren. Quan no hi ha prous elements i tal, es desterren. I després n'hi ha unes poques que, per exemple, són alliberades sota fiança. La que se'n diu manlleuta. Ja sigui perquè algun familiar intervé i aporta diners, o el que sigui, no? O suborna el funcionari de torn, o el que sigui, la deixen sortir sota fiança i llavors o fuig, o espera que es calmi la situació, no? I tal... A vegades el fet d'estar embarassades també és una de les vies d'escapar del judici, no? El fet d'estar embarassada doncs, els hi permet justament, els hi garanteix una sortida de la presó sota fiança i que moltes aprofiten doncs, per marxar. Però ja dic, la gran majoria de casos acaben amb sentència de mort o com a poc amb desterro.